Ara aquesta és la part... Aquesta és la dura, eh? Mireia! Vaig a fer-te una sèrie de preguntes de les quals hauràs de contestar de manera concisa i ràpida. Vale. Tens aquesta campaneta? Per si de cas vols saltar-te alguna de les preguntes, et recomanem que no ho facis. Per això, vale. La teva dignitat i amor propi. Vale. Que comencem. Amb qui vius? Visc amb la Júlia Peguera, l'Albert Baldomà i el David Solans. Ara diu el número de DNI. Tot. Quants cops et dutxes a la setmana? Uf, molts. Em dutxo cada dia. Últim llibre que has llegit? El teu va a classe. El teu va a classe. Primera feina amb la que vas guanyar cash. De model als 16 anys. Quant de temps passes a l'Instagram cada dia? Molt. Potser una hora i mitja. Què és l'últim que has buscat a Instagram i voldrem que treguis el mòbil i ens ho mostris? Segurament el perfil de la Lore. Que ets tu mateixa. Que sóc jo mateixa, efectivament. Et dones likes? Li dones likes a la Lore? Sí, li dono likes. I em comento. Quina és la compra més cara que has fet mai? Un avió. O sigui, no... Oh! Perdó. Oh! Jo vull fer una sèrie TV3. Jo també. No, m'he comprat un bitllet d'avió. Ah! Ah! Tornem al tesorio, sisplau. Última conversa de WhatsApp que has tingut i volem que ens llegis l'última frase sense context, que has enviat o que has rebut. Vale, a veure... Tant de bo sigui un àudio, és que és el meu somni. Però la frase és la meva o la seva? L'última. L'últim que hi hagi. Ahora te hago un àudio con novedades. Nena, gairebé! Com valoraries el teu nivell de depilació corporal 100-0, un recent nascut i 5 la selva amazònica? Com valoraries el teu nivell de depilació corporal complet 100-0, un bebè i 5 la selva amazònica? 0.5. Quin és el lloc més estrany on has mantingut relacions sexuals? En un lavabo públic. Oh! D'on? D'un restaurant de Barcelona, que no diré el nom. Escàndalo. Oh. Quan fa del teu últim kiki? Doncs farà 3 o 4 dies. Pensava que anava a dir 3 o 4 hores i ja estava. Mireia! Fins aquí l'interrogatori íntim. Moltes gràcies, Mireia. Ah. Mireia, moltíssimes gràcies per haver vingut. Ha respost totes les preguntes. Per tant, la nota que et posem de l'1 al 10 nosaltres és un 10. Uau, merci. Gràcies per venir, que tingueu molta sort amb la sèrie. Us mirarem i que seguiu triomfant amb tanta audiència i a papà. Moltes gràcies. Gràcies. Mireu les de l'hoquei, cada dilluns. Cada diumenge a les 9 del vespre, Adolescents i Cat.